El joc de l'àngel, que és l'última novel·la de Carlos Ruiz Zafón, igual que L'ombra del vent, és una novel·la que passa a Barcelona, a la Barcelona dels anys 20, bàsicament, i és un llibre que, una vegada més, crea una mica un imaginari barceloní que és bastant de ficció. Està basat en la ciutat real, amb els escenaris reals i amb alguns ecos de fets històrics, però és una novel·la. I, per tant, a partir d'aquesta Barcelona real, el Carlos Ruiz Zafón crea un imaginari de ficció, una iconografia, uns personatges que ja s'han convertit una mica en uns personatges i una iconografia reconeguda arreu del món, fins al punt que hi ha gent que visita Barcelona buscant l'existència o no d'aquests escenaris. Per tant, aquesta novel·la diguem que converteix Barcelona en un escenari de ficció i que passa íntegrament a la ciutat de Barcelona, tot i que l'autor escriu en castellà, té sempre el ressò del món català. Tant és així que aquesta traducció, El joc de l'àngel, no és només una traducció, sinó que és una adaptació també. Vull dir que, així com habitualment la traducció la fa un traductor que és aliè a la intervenció de l'autor, en aquest cas el mateix Carlos Ruiz Zafón ha comprovat la traducció i ha fet aportacions. Això passava també a L'ombra del vent, i jo crec que la qualitat d'aquella traducció, i ara esperem la del joc de l'àngel, esperem que sigui un dels motius que hi hagi un nombre de lectors en català altíssim. En el cas de L'ombra del vent s'aproxima als 200.000 i creiem que amb el joc de l'àngel aquesta febre lectora es pot repetir. Hi trobaran alguns pocs personatges, pocs però importants, que apareixen aquí i després reapareixen a L'ombra del vent. Hi trobaran uns quants escenaris barcelonins, com deia abans, que embolcallen la novel·la. Hi trobaran sobretot un escenari central, que és l'escenari més creatiu, més de ficció, que és el cementiri dels llibres oblidats, que és no només un escenari, sinó el nucli del qual parteixen 4 novel·les, 2 que ja estan publicades, L'ombra del vent i El joc de l'àngel, però també les 2 properes novel·les en les que està pensant Carlos Ruiz Zafón, que tindran també com a nucli aquest escenari. Per tant, és una història completament nova, completament diferent, fins i tot en l'època. Això passa, per dir-ho d'alguna manera, abans que L'ombra del vent. El tema de la novel·la també és diferent i ho és la trama, però hi ha prou personatges i prou significatius i aquests escenaris com perquè aquestes novel·les tinguin a veure una amb l'altra i amb aquest nucli central del cementiri dels llibres oblidats. Jo crec que l'èxit es deu a que és un narrador genial, és a dir, és un contador d'històries, és un narrador extraordinari, és un narrador de raça, que es deia abans, no? És a dir, algú que sap molt bé contar històries, sap atrapar el lector i utilitza tots aquells recursos que són propis de diferents gèneres. S'ha parlat del gènere del fulletó, però parlem de la novel·la policíaca, parlem del relat amb fort contingut sentimental, parlem fins i tot d'algunes pinzellades de novel·la històrica, etc., del gènere del terror. Tots els recursos, les tècniques que són pròpies d'aquests gèneres, ell les utilitza no per posar la novel·la al servei d'aquests gèneres, sinó tot el contrari. Les utilitza amb un gran domini tècnic per servir una història que el lector no pot abandonar perquè, per una banda, necessita saber què més passa, però sobretot l'afecta al lector com si aquesta persona que està llegint El joc de l'àngel, per exemple, fos l'únic lector del món. És a dir, sovint es parla del gran èxit de milions de lectors, 10 milions de lectors al món de L'ombra del vent, però la clau de l'èxit no són aquestes magnituds, ni té a veure amb grans campanyes, té a veure amb la potència d'un narrador que et fa creure que tu ets l'únic lector i l'únic destinatari d'aquesta història extraordinària que t'explica. Jo crec que una de les seves grans habilitats és crear uns marcs, unes atmosferes, uns escenaris que esdevenen gairebé personatges. Tant és així que sovint podem comprovar com sí que parteix d'un carrer, d'una avinguda, d'una casa, d'un edifici real, però el transforma tant com calgui perquè això
embolcalli tal com cal l'acció o el tema que vol representar allà, no? Per tant, aquesta és una habilitat extraordinària per refer, per canviar, per transformar els escenaris reals amb escenaris imprescindibles de les seves novel·les i que desprenen una fascinació, diguem, en algun cas tan gran com els personatges. No debades hi ha viatgers de mig món que venen a Barcelona buscant aquests escenaris que de vegades no existeixen, no? És un autor que podríem dir transversal, és a dir, a més de ser barceloní, escriure en castellà, supervisar les traduccions catalanes de les seves novel·les. És un autor que, curiosament, és llegit gairebé com a propi als Estats Units, perquè ell hi ha viscut molt temps i té una sensibilitat molt propera a l'americana. El consideren gairebé un descobriment seu als alemanys. Per tant, és un cas molt notori d'escriptor internacional en el sentit que la seva mateixa activitat l'ha dut a viure a diferents països i a abocar les novel·les, diguem, una sensibilitat que és comuna a lectors de molts països. En aquest sentit, jo crec que el que ha portat és aquesta habilitat per desempallegar-se dels gèneres dels quals ha adquirit molt bé els recursos narratius i posar-ho al servei d'unes històries que en el fons són molt personals i tenen molt a veure amb una manera seva de veure el món, de veure les relacions humanes, de veure el misteri, de veure la relació amorosa, de veure l'amistat, la traïció, és a dir, tots aquests grans temes que són els temes propis de la literatura universal, però tractats amb unes històries i amb unes trames que són absolutament contemporànies i que incorporen tècniques no només d'aquests gèneres literaris que dèiem abans, sinó fins i tot del llenguatge audiovisual. A mi m'interessa personalment per diversos motius. De vegades jo crec que un autor t'interessa per un paràgraf. És a dir, un paràgraf és suficient perquè t'enamoris per sempre, o si no el trobes perquè no t'acabi de lliscar. Al Joc de l'Àngel mateix hi ha 2 o 3 paràgrafs que per mi mereixen la lectura d'aquest autor durant anys. És a dir, per entendre'ns, jo soc escriptor també i jo donaria molt del que tinc per aconseguir una escena com per exemple l'escena, em refereixo al Joc de l'Àngel, l'escena de la trobada frustrada entre el protagonista i la seva mare. I el que passa, no ho acabo d'explicar per no estripar, diguem, la lectura de qui encara no ho hagi fet, i el que passa en relació al llibre que ha acabat el personatge principal i que fa un intent de fer-lo arribar a la seva mare. Té una potència tal, i està tan ben explicat això, que val per un imperi aquesta escena.